Ho he de contar. No puc aguantar més aquesta càrrega. Crec que mai li he parlat de l'extraordinària senyora Drablow. No, Drablow? No m'havia dit que vostè era un familiar seu. sóc el seu advocat. Ah, i està obligat a anar al funeral? Ho estic. Segurament serà l'únic que hi assistirà. És un poble molt estrany. Sembla que hi ha una propensió a deixar les converses surant en l'aire quan es menciona el nom de la senyora Drablow.